Bé, doncs bona tarda. Anem a començar amb el primer punt de l'ordre del dia, que és la compareixença d'una representació de la Federació d'Indústria de Construcció i Agro de la Unió General de Treballadors, de l'UGT. Tenim amb nosaltres la senyora Alicia Buil Cuencas, que és la secretària del sector agroalimentari d'UGT-FICA, i el senyor Xavier Parelló Miret, que és el secretari general del sector agroalimentari d'UGT-FICA. Tindran una primera intervenció de 20 minuts, després els portaveus intervindran entre 3 i 5 minuts màxim i un cop hagin intervingut els portaveus teniu la rèplica i la contesta a les preguntes que us facin per 10 minuts màxim. Sense més, comenceu. Doncs, en primer lloc, moltes gràcies, senyor president, i al Parlament de Catalunya per permetre que puguem expressar un anhel que tenim i una condició que pensem que aquest és l'àmbit que havíem de traslladar-ho. Jo faré una petita radiografia del que és la campanya de la fruita a Lleida i l'Alicia després ja us parlarà de les nostres demandes o el que pensem com podem solventar el tema. Mireu, hem de començar dient que la campanya de la fruita a Lleida és un pilar fonamental de la nostra economia, per tant, ens preocupa moltíssim perquè és els llocs de treball directes i indirectes i, per tant, tenim una certa empatia amb aquesta campanya. Però aquesta campanya ja ha sofert una transformació aquests últims 25 anys. La campanya de la fruita està destinada o fent els petits agricultors i mitjans agricultors que tenien la seva campanya de la fruita i era un sector molt dignificat perquè hi treballava molta gent de la població, ens arrelava la gent a la població perquè teníem la campanya de l'Esporga, la campanya de la Clarida i la campanya de recollida de fruita i després teníem tots els estudiants de les comarques de Lleida que tots passaven sistemàticament per la campanya de la fruita i era un lloc de treball amb molt de prestigi i molt ben valorat i teníem nosaltres interioritzat dintre del territori que era una situació important i que ens agradava molt de tindre-la. Aquesta situació fa uns 25-30 anys va anar canviant la situació. Suposem que va entrar diner que no era del propi món agrícola, sinó que aquí van entrar grans companyies i van començar. Les càmeres de fruites, quan dic les càmeres de fruites no són totes, no podem generalitzar, tampoc no és el tracte, però sí que hi ha moltes càmeres de fruita petites que en un procés de 25 anys el que han fet és ser, a part de créixer exponencialment d'una manera brutal, el que han fet és comprar molta terra. Tenen centenars i centenars i centenars d'hectàrees i això què ha suposat? Ha suposat que han sectorialitzat el sector. És una expressió una mica redundant, però és així. No tenim ja una campanya que un petit agricultor comenci al mes a finals de maig i acabi a l'octubre, sinó que tenim campanyes molt grans amb finques molt grans. Això que ha passat? Hem canviat el sistema de treball i ara el que tenim és, amb unes condicions de treball, que necessitem centenars i centenars de milers de treballadors en una època concreta. Per tant, això produeix uns efectes crida, que després en anirem parlant, però què ha passat aquí? Que, permeteu l'expressió, això s'ha convertit en un mercat d'esclaus, literal. Han desprestigiat el sector, la gent no vol anar a treballar al món de la fruita, tenim molts subsaharians que estan venint, amb uns efectes de crida de vegades d'una manera irresponsable, tenim coordinadores que ens surten com a bolets, encapçalades amb alcaldes que el mes de març ja ens estan dient que ens faltarà gent a la fruita, quan encara no han florit, i després tenim aquestes gelades brutals que hem tingut enguany i després tenim aquest efecte crida. L'efecte crida és molt important perquè aquesta gent tenen canals de comunicació que nosaltres no sospitem. En plena pandèmia, quan nosaltres no podíem canviar d'un municipi a l'altre, ells arribaven d'Itàlia, arribaven del nord d'Àfrica i arribaven cap aquí, no tenien massa problemes amb això. I amb una campanya complicada a Lleida teníem 30.000 persones al carrer un mes i mig abans de començar a collir la fruita, quan no teníem oportunitat de donar-los feina. Per tant, és molt important que la gent sigui conscient d'aquests efectes crida. Com aconsegueixen aquestes situacions? La situació és bastant kafkiana. Necessitem un munt de gent a treballar, ens comencen a sortir ETTs com a bolets, moltes d'elles creades ad hoc,
que quan tu escarbes una mica aquesta ETT i tu hi vas, et trobes encarregats de les pròpies finques, que dius això normal no és, i el que fan és un mercat d'esclaus, literal. Nosaltres tenim un conveni col·lectiu, que després us en parlarà l'Alícia, que també és una mica complicat d'entendre, perquè el tenim molt atrancat i l'Alícia ja ho exposarà, però tenim un preu hora que el marca l'SMI, afortunadament, perquè no som capaços de pujar si no és amb l'SMI, i aquest preu hora sortirien les persones treballadores uns 7,80 euros hora de treball. Quan entrem en aquest mercat, les ETTs ofereixen salaris i poden cobrar entre 2, 3 o 4 euros menys per hora. Esclar, això és denunciable, això no passa res. Nosaltres ja ho fem de denunciar, però el que fabriquen és la nòmina perfecta. Què vull dir amb això? Que ells el registre de jornada el fan a llàpids i el modificarem quan faci falta, per tant, Inspecció de Treball ho té complicat a l'hora d'arribar, i després, perquè en surtin aquests 7,80, segurament aquestes persones treballadores no han de fer 8 hores, 5 dies a la setmana, les 40 hores setmanals, han de fer 50, 60, 70, 80 hores a la setmana. Una autèntica barbaritat. Llavors, com fabriquem la nòmina perfecta, és fàcil. Moltes vegades cobren per sobre del salari mínim interprofessional. Que és, home, per l'amor de Déu, que és que el damunt sembla una mica irrisori tot això, no? I aquest és el gran problema que tenim d'aquesta fabricació i d'aquestes situacions que són, ja et dic, kafkianes. Inclús aquestes persones treballadores que haurien de tindre, segons conveni, el seu allotjament i la seva manutenció, doncs els hi fan firmar el propi contracte que viuen a Lleida. Els hi donen qualsevol adreça i ells s'ho creuen i ja està. I tenim persones dormint al carrer. Aquestes empreses, aquestes ETTs, estan organitzades a través del que ells diuen cabos. Totes les ETTs tenen cabos, d'acord? Aquests cabos poden portar 1, 2, 3, 4 quadrilles que al damunt han de pagar-li al cabo 50 cèntims hora del que treballen. Això és el preu estipulat que tenen entre ells. A sobre, com que els portem a 25, 30 o 40 quilòmetres del lloc on estan establerts, els hi cobrem el transport i, evidentment, cobren 5 euros per dia. També és un preu bastant normal. Llavors, aquestes persones estan treballant un munt d'hores, treballen a 4 o 5 euros hora, al damunt en treuen tot aquest descompte, al final estan treballant per un preu irrisori, per una situació que per nosaltres és insostenible. I la nostra manera de veure és que o dignifiquem aquest sector o no ens en sortirem. Necessitem dignificar aquest sector. Necessitem que la gent tingui ganes d'anar a treballar en aquest sector, perquè ara no hi va ningú. Moltes gràcies. Bona tarda, diputats i diputades del Parlament. En primer lloc, voldria agrair en nom de la meva federació, que és la UGT-FICA de Catalunya, l'oportunitat de poder-nos adreçar a vostès. Tal com comentava en Xavier, ell ha fet una radiografia del territori de Lleida, és el secretari general de l'UGT-FICA a Terres de Lleida, però aquesta problemàtica és a tot Catalunya, és més, és a tota Espanya i és a tota Europa. El sector o els treballadors i les treballadores del sector agropecuari a tota Europa són els que tenen pitjors condicions laborals, on hi ha on es salten més les normes laborals, per dir-ho d'una manera fina, on hi ha explotació laboral en alguns casos i a nivell sindical s'està fent una feina amb sindicats de tota Europa per denunciar-ho això ja de cares cap a la Unió Europea. És un tema que ens preocupa molt perquè hi ha aquesta explotació laboral. Llavors, aquí a Catalunya, per anar concretament, tenim el Conveni Col·lectiu Agropecuari de Catalunya, que és el que regula les condicions de treball dels treballadors i treballadores agropecuaris. Aquí agrupa els temporers i temporeres, que són les persones que venen a fer la temporada, la campanya de recollida de la fruita. A Catalunya nosaltres estimem que són unes 40.000 persones que venen durant principalment finals de primavera i tot l'estiu a fer aquesta feina. Llavors, el conveni col·lectiu regula les condicions econòmiques, la jornada laboral, les condicions d'allotjament i les dietes.
Doncs en aquests 4 punts nosaltres ens hi trobem incompliments i començaré per lo que és el salari. Vostès i els polítics d'aquest país van aprovar el salari mínim interprofessional, que està molt bé, és un dret que tenim els treballadors i treballadores de cobrar aquest mínim per fer unes hores de feina, però hi ha un punt que nosaltres trobem a faltar i és l'obligació que els convenis col·lectius estiguin denunciats, publicats o en negociació, tinguin l'obligació immediata de taules salarials posar aquest salari. Això no passa. Que ens hi trobem? Que el conveni col·lectiu agropecuari de Catalunya està aturat, la negociació està denunciat, però està aturada o bloquejada la negociació des de l'1 de gener de l'any 21. És a dir, portem pràcticament 2 anys amb un conveni col·lectiu que està en vigor, que està denunciat, això vol dir que està en plena negociació, però que no s'avança les negociacions. I com no tenen obligació les patronals, que són 3 en aquest cas, de signar unes taules salarials amb el salari mínim primer de l'any 21 i ara el de l'any 22, doncs les taules salarials actuals són les de l'any 20. Això què passa? Té una repercussió evident cap als treballadors i treballadores del sector. I és que qualsevol empresa s'hi pot aplicar les taules salarials de l'any 20. També és cert que ho estaria fent malament i estaria cometent una il·legalitat, perquè tota empresa ha de pagar el salari mínim interprofessional independentment del que diguin les taules salarials. Però s'acullen a això, no ho fan, i llavors la càrrega de la denúncia li deixen al treballador i la treballadora. Estem parlant de persones vulnerables, estem parlant de persones que estan dormint al carrer i estem parlant de persones que quan s'adrecen a nosaltres intentem tramitar aquestes denúncies. Però hi ha molta por, molt desconeixement i llavors això no arriba a on ha d'arribar, que és a dir, una denúncia efectiva davant de la Inspecció de Treball. Llavors nosaltres el que es demanem en el tema dels salaris, en un conveni que de 7 grups professionals 5 estan al salari mínim interprofessional, que això, insisteixo, és el mínim del mínim, la negociació col·lectiva de permetre que hi hagin salaris per sobre del que és el salari mínim, aquí hi ha la negociació, però és que no es compleix ni això, ni el salari mínim interprofessional. Doncs de tema de salari us volem demanar des de la nostra organització aquesta obligatorietat en el moment que s'aprova el salari mínim que sigui obligatori a tots els convenis col·lectius de forma immediata l'actualització de les taules salarials. Del tema de l'allotjament, el conveni col·lectiu ja estableix com han de ser els allotjaments on han de viure i residir els temporers i les temporeres. No parlem d'un habitatge digne, parlem d'un habitatge molt més que digne, ja està regulat i recollit. El conveni diu que cada treballador i treballadora que es desplaça més de 70 quilòmetres del seu lloc de residència ha de tenir dret a aquest allotjament de forma gratuïta. I això no passa. Això no passa. A Terres de Lleida ens trobem aquests 2 anys perquè han estat atípics, però normalment 20.000 persones que es desplacen i no hi ha efectius. No hi ha 20.000 places d'allotjament efectives. Llavors, en el cas de l'allotjament, el que nosaltres demanem concretament és que sigui obligatori als contractes de treball incloure l'adreça i la propietat de l'allotjament on dormirà aquella persona temporera. Perquè és una persona que es desplaça, no té allotjament i nosaltres, de cara a denunciar la Inspecció de Treball un incompliment, volem que hi hagi com una declaració de responsabilitat de la persona contractant en el sentit que proporciona un allotjament concret amb una adreça concreta. I si això no es compleix, és més fàcil per nosaltres interposar una denúncia i per la Inspecció de Treball també actuar. En el tema de les dietes, podem dir que quan els treballadors i les treballadores es desplacen al camp, al tros, jo és que tiro ja molt per Lleida, no soc de Lleida, però ja se'm queden les expressions, quan van al tros s'han d'endur 8 litres d'aigua, una garrafa, un bidó de 8 litres d'aigua perquè fa molta calor, s'han de portar el menjar per l'esmorzar, per al dinar, a vegades per al berenar, i això no és el que han de fer. El conveni diu molt clarament que les dietes, és a dir, el menjar, l'esmorzar, el berenar, l'aigua, evidentment, tot això li ha de proporcionar la persona contractant. I això no passa. I és molt trist veure la gent amb les seves bosses, amb la seva garrafa, anant al tros, deixant l'aigua allà on poden, sota un arbre, que dona l'ombra a vegades i a vegades no dona l'ombra.
Aquest és un tema que també ens preocupa. El que no sabem, no tinc una proposta clara per a aquest tema, de com es podria fer, però sí que s'ha d'obligar, s'ha de fer respectar el conveni, i en aquest cas és important que les dietes quedin cobertes. No és una qüestió econòmica, no és una qüestió que se'ls hagi de donar uns diners o que el conveni hagi de regular amb una dieta econòmica uns diners, perquè per nosaltres que treballem poder a ciutat és molt fàcil, perquè anem a qualsevol bar o restaurant i podem fer un menú, però evidentment quan estàs en un camp molt lluny d'un lloc on puguis anar a fer un dinar, el dinar algú te l'ha de proporcionar i te l'ha d'endur en condicions higièniques, saludables, etc. En el tema de la prevenció de riscos, està regulat per conveni, però més o menys ve a dir el que diu la legislació. Sí que ens preocupa la prevenció de riscos en general i la protecció a la dona en particular. A la dona no se la contracta com a temporera, perquè les dones cada 28 dies normalment tenim el nostre període i no volen persones, perquè clar, no tenen uns lavabos habilitats. Les persones, clarament, quan han d'anar a fer les seves necessitats han d'anar darrere un arbre. Això, en un col·lectiu d'homes, no passa res. Quan contracten una dona, què han de fer amb aquesta dona? Aquest és un tema que per mi em costa fins i tot fer-ho públic i dir-ho d'aquesta manera, però és una realitat. I llavors les dones, cada 28 dies més o menys, tenim unes necessitats que on les anem a cobrir? Darrere un arbre? Llavors, per evitar tot això, ja no són contractades. Es contracten a Huelva per un tema de la sensibilitat que diuen i les mans petites o els dits petits que tenim les dones, i per collir la maduixa doncs els hi va bé, però ja està, i és per allò que els contracten. I es contracten més dones i no es contracten homes. Però això és un problema. El problema és una discriminació que també creiem que s'ha de solucionar. I aquí ha d'intervenir la Inspecció de Treball. Als camps han d'haver lavabos mòbils. Hi han d'haver llocs on la gent es pugui netejar, es pugui rentar abans d'anar a dinar, que van a dinar sense poder-se rentar les mans. Aquests són els temes, no em vull allargar més perquè jo crec que són molt concrets i sí que els demano és a veure legalment com ho podem això articular, i en el tema que a vegades ens traslladen, més que els sindicats agraris, les patronals agràries, perquè no són sindicats per nosaltres, són patronals, representen la patronal, sinó en el tema que ens traslladen els agricultors, és els que volen fer bé no tenen les eines per fer-ho bé, els que volen tenir un allotjament dintre de dels seus camps, dels seus fruiters i tal, i fer una instal·lació i un allotjament, diuen que no els hi donen permisos perquè no és parcel·la urbana, o els hi demanen una sèrie de condicions que són més com si volguessin muntar un hotel que un alberg, poder. Doncs tot això jo crec que són les patronals agràries les que haurien de dir quines necessitats tenen, però evidentment això no els eximeix a cap agricultor d'aquest país a incomplir el conveni col·lectiu. I això jo crec que tots i totes podem estar d'acord. El conveni és el que és el conveni mínim, és el pitjor conveni en condicions laborals de tot Catalunya i a sobre no és respectat. Jo crec que amb això dic força. I res més, moltes gràcies. Bé, doncs, gràcies a vosaltres per la vostra explicació. Ara li donaríem la paraula als grups parlamentaris. En primer lloc, el diputat Òscar Ordeig pel Partit Socialista de Catalunya. 3 minuts, 5. Jo marco 3 minuts amb flexibilitat. Bona tarda. Com a grup proposant d'aquesta compareixença, en primer lloc agrair a UGT FICA, Terres de Lleida i de Catalunya que estigueu avui aquí. Ja havíem fet també algunes sessions, algunes reunions d'algunes preocupacions que s'han exposat avui aquí. El Xavier Parelló coneix àmpliament el territori, Garrigues, Lleida, el sector, i l'Alícia, evidentment, també el sector que, com deia, altres llocs d'Espanya, però també de Catalunya, doncs, evidentment, estan afectats per algunes de les problemàtiques que hem comentat. Jo crec que aquest debat l'hem tingut algunes vegades aquí, amb temes de compareixences sobre problemes que hi ha a la campanya agrària. Jo, per intentar resumir molt i
i que puguem que s'entengui el que volem comentar des del grup Socialistes Units per Avançar. Primer de tot, nosaltres sempre hem dit que el món agrari, per desgràcia, per sort i per desgràcia, ha crescut molt els últims anys i creixerà molt més els pròxims anys, sector agroalimentari, però també amaga unes desigualtats bestials. Unes desigualtats entre la indústria, entre el petit productor i el gran distribuïdor i també entre el treballador de determinats sectors respecte d'altres treballadors. És el mateix aquí s'ha comentat, la situació de la dona potser de les centrals de fruita que la situació del camp, per tant, o de la situació de la indústria que hi pot haver a determinades indústries càrniques, algunes amb dificultats, però d'altres que es guanyen millor la vida. Per tant, jo crec que aquí, com dèiem, hi ha grans desigualtats i que és el que hem d'intentar adaptar-nos als nous temps, als nous inversors i empresaris agraris que hi ha en aquests moments i que segurament algunes coses les fan, doncs necessitem noves normes o majors controls. Jo dic una cosa, jo crec que aquí també la patronal de la fruita és una cosa que també diu, escolta, no ens podem permetre que les coses no funcionin perquè llavors ho acabem pagant tots. Necessitem posar en valor el sector alimentari de casa nostra i això passa perquè tota la cadena de valor, des del treballador o treballadora, vingui d'on vingui, treballi el sector que treballi, tingui unes condicions dignes per viure i es compleixi la norma com no pot ser d'una altra manera. Per què no complim la norma? Ens diuen quines són les modificacions legals. Jo crec que tenim una eina molt important i que crec que ho hem parlat. Cada any hi ha no sé quantes reunions de la taula de coordinació de la campanya agrària. Hi ha les administracions, hi ha les patronals, hi ha els sindicats. Per tant, jo reivindicar el diàleg social, precisament totes les institucions públiques i tot el sector privat i sindicats implicats per intentar posar negre sobre blanc en aquells temes que no funcionen. Per tant, home, el que potser hem de fer és tots plegats creure'ns-ho i que hi hagin les competències necessàries, les competències i que cadascú assumeixi el rol que li toca per resoldre això. Si les ETTs no funcionen, anem a veure quan no funcionen. I llavors també destriar el gra de la palla. Jo crec que hi ha agricultors que ho fan molt bé i intenten fer-ho molt bé i el que ara estaven dient. I resulta que quan volen fer un allotjament, 1.000 requisits, els requisits els mateixos com si volguessin fer un hotel, una casa o un allotjament al centre urbà, quan evidentment que no ha de ser això. Per tant, hem de construir allotjaments i cal donar subvencions públiques a aquells que realment volen fer-ho bé, com es feia, com s'havia fet molt, precisament perquè hi hagi allotjaments. Cal segurament veure aviam que es compleixi el conveni, evidentíssimament, i aquell que no compleixi, jo això que ha comentat el Xavier de les ETTs, home, estem dient que hi ha ETTs que se salten la llei, doncs hem de tenir un mecanisme per detectar això, l'hem de tenir, perquè al final, si no, posem aquí també un nombre de dubtes sobre tot el sector, o potser en aquest sector dels temporers, potser les ETTs no és un bon sistema per funcionar, també pot ser. Per tant, màxima exigència, la taula de treball de la fruita. Jo crec que aquí hem de garantir, hem de fer els mecanismes, la inspecció de treball, ja hem dit 1000 vegades que ha de ser itinerant, que ha d'anar als llocs on s'està treballant. Jo crec que és relativament fàcil comprovar que això s'estigui fent. Tots coneixem agricultors, alguna cosa està fallant perquè llavors quan hi ha inspeccions d'immigració, de treball, perquè aquí hi ha moltes institucions implicades, doncs home, les irregularitats, i jo conec companys que els han fet inspeccions, les inspeccions són dures, per tant, potser no és aquest tipus d'inspecció el que hem de fer, potser l'hem de fer d'una altra manera, això potser també ens ho hauríeu de dir vosaltres. En tot cas, jo crec que ens podeu també vosaltres fer arribar una proposta si és que la teniu, nosaltres ja ens hem apuntat el del conveni col·lectiu i l'obligació d'actualitzar les taules salarials quan hi ha un augment de la CMI, em sembla d'una lògica aplastant, per tant, veurem aviam per què això no passa i què es pot fer perquè això sigui així. I llavors també el dels 7,80 euros l'hora, jo crec que aquí també no hi ha volta de fulla, 7,80 euros l'hora. I per tant, aquí tothom sap que s'ha de pagar això i qui no ho pagui, veure aviam per què no ho està pagant o veure quins controls hem de fer. Per tant, jo aquí també veurem quins mecanismes d'inspecció hem de fer precisament perquè això no passi i les modificacions oportunes. I una última cosa, ningú pot dormir al carrer, això ho hem dit 1000 vegades, 40.000 persones, això és una logística important, tornem a la taula de treball de la campanya, podem afinar molt bé quants treballadors necessitem cada campanya, això se sap, i sabem amb les contractacions a origen,
sabem amb els allotjaments disponibles, sabem qui té allotjament, qui no, a quines zones, si venen de Múrcia i cap on aniran després. Home, podem planificar prou bé. Avui dia, amb les dades que tenim, podem planificar prou bé perquè ningú dormi al ras dels treballadors de la campanya de la fruita. Llavors aquí també seria una altra, és les persones que no tenen papers i que no poden treballar i per tant que això és una altra problemàtica més social que també hem de mirar com la tenem. Gràcies. Perdona per l'extensió. Gràcies, president. Perdono, però no sé. Bé, ara té la paraula pel grup de Junts el senyor Joan Caradell. Bé, bona tarda i moltes gràcies per venir a explicar-nos aquesta situació que, evidentment, hem de dir que no ens agrada. No ens agrada el que ens han explicat, no perquè no ens ho hagin explicat bé, sinó per tot el que representa, que som molt conscients que no és el que volem. Primer, hem de dir que aquest és un sector, que ja ho hem dit en altres compareixences, que és molt important pel país, és un sector que és líder, l'agroalimentari en general a nivell europeu. Catalunya és un dels líders, amb fruita dolça i pinyol el 2019 va ser un any líder, no sé el 20 ni el 21 com han anat, però hem sigut líders, i amb exportacions representa 1.000 milions d'euros, un 10%, per tant estem parlant d'un volum important, no és una economia residual, és un volum important. Aleshores, per nosaltres, en general, la nostra idea és que el sector agrícola és un sector que s'ha de professionalitzar al màxim possible i ha de ser, de fet, a nosaltres ens agrada inclús per pensar que és un sector que hauria d'estar més empresa que no pas una conselleria allò aïllada, sinó que al final forma part del sector empresarial i com a tal ha de tenir una transformació cap a la modernització en tots els àmbits. I el que vostès ens han descrit va molt lluny, queda molt lluny d'aquesta modernització. Per tant, per nosaltres el que no podrem fer segurament és tornar enrere amb aquell tipus d'empresa de fa 30 o 40 anys, perquè això ja no tornarà, però el que hem de fer és, igual que hi ha pimes industrials que s'han transformat i fan les coses bé i poden pagar uns salaris dignes, sempre volem més, però mínimament dignes, doncs això hem de fer el mateix. Dit això, clar, aquí estem al legislatiu, o sigui, tot el que sigui compliment de no ens pertoca, ens pot pertocar solidaritzar-nos, fer-los de costat, denunciar-ho, però al final qui ha de fer-ho és l'executiu. Jo els hi deixo anar la pregunta, si després volen respondre, és què els ha dit el departament respecte a tot això, perquè segur que tenen interlocució amb el departament i en deuen haver parlat, i no deu ser d'ara, deu fer de fa temps. Per tant, quin és l'enfocament del departament. I en el legislatiu sí que per nosaltres és un tema que hem demanat també per activa i per passiva des del nostre grup, que Catalunya no pot tenir un salari mínim de 1.000 euros. I això afecta sobretot en sectors com el seu, perquè hi ha sectors que encara que diguis que els salaris són mínim 1.000, si no en pagues 1.300 no ve ningú a treballar. Però en aquest, desgraciadament, hi ha gent disposada a treballar per 1.000 euros o menys, pel que han dit vostès. Per tant, nosaltres fa temps que insistim que hem d'aplicar el que ja s'ha aprovat aquí al Parlament, que és un salari mínim de referència, que és el 60% del salari mig, i que l'última vegada que es va calcular fa un parell d'anys eren 1.250 euros, arrodonint. Home, no és un pas molt, però Déu-n'hi-do, ja ens ajudaria una mica. Per tant, jo ho torno a dir aquí, aprofitant que ens escolten el grup parlamentari de govern, que aquest tema que l'hem insistit diverses vegades s'ha de posar sobre la taula el més ràpid possible, i en aquest sector és dels més importants de posar-ho sobre la taula. A partir d'aquí, comptin amb nosaltres amb tot el que els puguem ajudar, tant per això, per fer més pressió i com deia el company, si tenen alguna proposta concreta, ens la farem nostra i ajudarem en tot el que podrem, i sobretot denunciar que aquestes condicions de treball ningú pot treballar d'aquesta manera, i per tant amb això també ens trobaran amb tot el que puguem per ajudar, i jo diria que ja està. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, diputat. Ara, pel grup parlamentari de Vox, té la paraula la senyora Isabel Lázaro. Muchas gracias, presidente. Muchas gracias por vuestra comparecencia y por la información aportada. Han empezado hablando de la campaña de la fruta y ha hablado de la transformación que ha seguido durante los últimos 25 o 30 años hasta llegar a la situación que ha pasado de pequeños agricultores, entendido yo, a, llamémosle latifundios, a grandes extensiones que requieren mucha mano de obra, entendido. Y ha hablado del efecto llamada, del desprestigio del oficio. Y ha dicho una frase que me ha sonado muy fuerte, que hablaba del mercado de esclavos. Es que me ha sonado fuertísimo, mercado de esclavos.
Ha denunciado el papel de las ETTs, que están organizando cabos que llevan cuadrillas. Bueno, no, esto no, bueno. Y le ha dicho una cosa muy sensata, que es que hay que dignificar el sector, y en eso estamos totalmente de acuerdo. Yo tuve la oportunidad a principios de verano de acompañar a mi compañero de Lérida a un sitio de estos de recogida de fruta y de hablar con la gente que estaba recogiendo la fruta y con la gente que les pagaba, y la verdad es que aquello es digno de... Luego la señora Alicia nos ha hablado de Europa, de la explotación laboral y los sindicatos que están haciendo un trabajo para denunciar esta situación a nivel europeo. Yo he entendido, si no he entendido muy mal, es que aquí hay tantas cosas que... Por ejemplo, yo me voy a centrar, porque parece que se criminalice al agricultor, pequeño o grande, me da igual, no es el caso, ¿no? Pero yo me voy a centrar un poco en datos de la Unión Europea que está buscando, ¿no? Que ha concedido en los últimos años, por ejemplo, miles de millones de euros para apoyar a diferentes sectores de la economía marroquí en agricultura. Y me voy a dar tres cifras. 1.600 millones para el instrumento de vecindad, desarrollo y cooperación internacional, que ha sido para agricultura. 234 millones de euros de un fondo de emergencia, que también. Y esta misma semana pasada, 129 millones de euros para el desarrollo de la agricultura marroquí, con el pretexto de apoyar la ambición climática de Marruecos y todo ese rollo. ¿No les parece que esto, no sé, habría que ponerlo también en tela de juicio, pero ¿no creen que es una competencia desleal para con nuestros agricultores? Es una pregunta, porque en realidad estos mismos agricultores españoles están denunciando a Marruecos ante la Oficina Europea de la lucha contra el fraude, porque el incumplimiento del fraude de los derechos aduaneros de Marruecos es una evidencia. El fraude en el etiquetado y la ausencia de trazabilidad en muchas importaciones agrícolas marroquíes. Bueno, pues a pesar de los incumplimientos sistemáticos detectados en la frontera, se premia a Marruecos con dinero fresco para que aumenten su producción y la exporten al mercado europeo. Comporta esto una competencia completamente desleal. Ya bueno, tengo más cosas apuntadas, pero me voy a centrar en otra cosa. Aquí los culpables o los responsables, más bien responsables, ni son los agricultores ni son los trabajadores que vienen de donde vengan a trabajar. Los culpables son las administraciones, que no son capaces ni de gestionarlo, llevan muchos años sin ser capaces de haberlo gestionado. Los gobiernos que hemos tenido, ya no digo solo a nivel autonómico, a nivel nacional, incluso a nivel europeo. Entonces, habría que pensar en el problema de alguna manera estructural y no coyuntural, porque esto ya es estructural, y de fondo buscar soluciones que sean eficaces para todos estos problemas. Y para ello pueden contar con Vox, porque nosotros siempre estaremos al lado de nuestros agricultores y de nuestros ganaderos y de nuestros pescadores. Muchas gracias. Bé, gràcies. Ara, per la candidatura de Unitat Popular, té la paraula la senyora Reguant. Bé, moltes gràcies per la seva compareixença. He començat parlant una mica dels canvis dels darrers anys, no? O que el sector, sobretot de la fruita, però també l'agropecuari, podríem dir, no? És a dir, en els darrers 30 anys ha patit un canvi, però no podem obviar que en la gran indústria agroalimentària ha acaparat els mercats globals de distribució dels productes agraris, ha deixat sense capacitat de negociació i comercialització la pagesia, que s'ha vist incapaç de valoritzar el seu producte i obtenir-ne uns beneficis amb preus dignes, i que aquest model agrari intensificador ha portat associat l'existència d'una mà d'obra, que és del que vostès parlaven, d'una mà d'obra cada dia més precaritzada, ja que la reducció dels costos de les empreses sobretot es diposita, com sempre acostuma a passar a tot arreu, sobre la qualitat i els salaris dels treballadors, i que aquest és aquesta és la situació que cal abordar, és a dir, com en un marc d'un model agrari intensificador revertim això i, per tant, quines són les propostes que fem. Perquè davant d'aquesta situació són les petites explotacions, en aquesta dicotomia en la que ens trobem, que són les que es veuen absorbides sense capacitat de negociar en preus del producte ni salaris dels seus treballadors.
per allò de no responsabilitzar sempre, que amb el senyor Canadell ens discutim, no responsabilitzar sempre l'empresari. És cert, la petita pagesia es veu en la incapacitat de poder negociar de manera correcta davant d'un mercat intensificat. I que aquí hi ha una conseqüència encara més clara que té a veure amb els temporers, que té a veure amb les 40.000 persones que es desplacen per treballar en temporada. És a dir, fa un any a Lleida es parlava del voltant de 30.000 persones, que hem de tenir en compte que suposa un 10% de la població que viu allà habitualment, que per tant llavors hi ha una sèrie de conseqüències que són les que cal abordar i que a més moltes d'aquestes venen en situació irregular amb tot el que això comporta per elles, que per tant és la incapacitat de poder treballar amb uns drets socials i laborals mínimament garantits i per tant on el mercat d'esclaus està servit i abonat. Per tant, que aquí cal abordar diferents elements que ens portin a una conclusió clara, que és millorar les condicions laborals i garantir les condicions laborals de les treballadores. És per això que per nosaltres, i acabaré després amb una pregunta, és indispensable un canvi de model del sector agrari, un canvi de model que camini cap a l'autosuficiència, l'agroecologia, que garanteixi la contractació i els drets laborals de totes les treballadores, siguin temporeres o fixes, que hi hagi un suport clar de les administracions a la pagesia arrelada al territori per compensar aquesta desigualtat en la que es troba la gran agroindústria comparativament parlant amb la pagesia arrelada al territori i llavors denunciar i derogar les lleis que impossibiliten la derogació o la regularització de les persones temporeres. Perquè això també és una via per accedir a drets. Vostès parlaven de la necessitat, i vaig a una pregunta molt concreta, parlaven de la necessitat d'obligar a posar el domicili, perquè aquesta és una de les mancances més clares que veiem cada estiu, com a mínim, a les comarques de Lleida amb el tema allotjament, obligar a posar l'adreça de l'allotjament, perquè així és més fàcil de denunciar. Aquí a mi m'agradaria que ens poguessin explicar quines són les diferents casuístiques que s'han trobat, perquè una és les que pot saber poden haver arribat al meu grup parlamentari, des de persones amb contracte sense allotjament, però que alhora tampoc saben massa bé on són les terres exactament de la persona que les ha contractat, des de pagesos com que tenen, o agroindústria com que té moltes propietats, es fa difícil saber exactament a on aniran a treballar, o d'altres que es fa el contracte a un altre nom per tal d'estalviar-se hisenda i d'altres coses que s'han trobat. I per tant, com es pot abordar això i si només amb això de l'obligatorietat podríem evitar algunes de les coses que és evident que no seguiríem sense garantir moltes altres que tenen a veure amb la inspecció de treball. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies, diputada. Ara, pel grup de Ciutadans, té la paraula el senyor Joan Garcia. Sí, gràcies, president. Gràcies, senyor Prelló. Gràcies, senyora Buil, per la seva, diguéssim, claretat. Jo els he de ser sincer, que ja ho sabrà, m'imagino, però porto uns anys escoltant això i és evident que aquesta història no es modifica. O sigui, aquesta realitat que vostès avui han descrit de forma tan crua, perquè és la realitat, doncs es va repetint cada any que hi ha una temporada de recollida de fruita a Lleida. Desgraciadament, crec que aquí tots som una mica culpables de que això no canviï, no canvien. Les problemàtiques són les mateixes, els problemes són els mateixos. Vostès han parlat que hi ha hagut un canvi de model cap a una ampliació cap a grans extensions o grans explotacions i amb empresaris, diguéssim, moltes vegades que ja s'allunyen d'aquell empresari mitjà que abans explotava les terres, això és cert, però davant la realitat del que està passant, dels moviments inclús del propi, diguéssim, capital o les inversions, l'administració, tots, de fet, hauríem de respondre d'alguna forma, perquè aquestes problemàtiques existeixen i no veig que s'estigui fent. Per tant, jo, el que vostès estan aquí ara expressant, la primera pregunta que m'agradaria fer-los és què demanen vostès que faci el legislatiu per millorar això?
què podem fer nosaltres des del Parlament per millorar algunes de les condicions. Vostès han parlat, per exemple, de l'ús del sòl rústic per habitatge, no? Doncs possiblement aquestes modificacions, algunes d'elles sí que es poden fer al Parlament de Catalunya. Crec que a mi almenys m'interessaria molt saber quines són les coses que podem nosaltres fer o almenys millorar aquí. Una que crec que és important és la inspecció. La inspecció és bàsica. Vostès han parlat de mercat d'esclaus. A mi no m'agrada parlar d'esclaus perquè és banalitzar potser un concepte que ha sigut bastant, diguéssim, dur durant la història de la humanitat, però sí de precarietat extrema, que possiblement és molt semblant, però no és el mateix. Parlant que aquesta situació el que està fent moltes vegades és dignificar el sector i inclús modificar quines són les persones que treballen al camp ara mateix. Igual fa 30 anys treballaven al camp els propis lleidatans moltes vegades per fer la campanya d'estiu. Jo crec que inclús he escoltat històries d'estudiants que acabaven els seus estudis i anaven al camp a recollir la fruita i això no està passant. Una altra pregunta que els faig és: tenen capacitat vostès de contactar amb l'origen, amb origen? O sigui, moltes d'aquestes persones diuen que no venen, no viuen, no tenen la seva, diguéssim, ciutadania a Espanya, molts venen de fora. Tenen la capacitat de fer contractes o d'informar a origen? Hi ha capacitat de fer-ho? Possiblement no, perquè moltes vegades venen d'altres llocs d'Espanya on estan fent unes altres, diguéssim, campanyes, però crec que això és important. I la tercera, que crec que per mi és bàsica, s'ha dit, però crec que és essencial, quina interlocució hi ha amb l'empresariat. Hi ha un empresariat que evidentment és molt variable, molt heterogeni, però quina capacitat, perquè aquí sí que és a les diferents taules on es reuneixen vostès, ells amb els sindicats i amb els treballadors, de fet, i amb l'administració, quina capacitat, quin dinamisme. Són útils aquestes meses, bàsicament, per modificar aquestes coses, o simplement són purs tràmits, que em semblen que són a mi m'ha semblat que són més tràmit que una altra cosa. Què es pot fer per modificar això i fer útils precisament aquestes meses? Gràcies. Bé, gràcies. Ara pel grup d'Esquerra Republicana té la paraula el diputat senyor Jordi Albert. Gràcies, president. Gràcies a la senyora Alicia Will i també al senyor Xavier Perelló per la seva compareixença. De fet, fa uns mesos en aquesta mateixa comissió vam tenir pràcticament un monogràfic sobre la ciutat de Lleida i també sobre la situació de les diferents campanyes de la fruita i de les diferents solucions que es podien posar sobre la taula, però sobretot enfocat respecte a un equipament, l'equipament de Pardinyes, que vostès ja saben que la situació que hi ha a l'entorn d'aquest equipament. I per tant en vam tenir l'oportunitat de parlar-ne. Però em sembla molt escaient la seva compareixença perquè focalitzem sobre una qüestió molt més concreta i la focalitzem des de l'àmbit dels drets laborals i el treball digne. És a dir, aquesta hauria de ser la primesa que qualsevol país que es consideri de ple dret hauria de tenir molt clara. La gent que viu en aquest país ha de treballar dignament i, per tant, la gent del nostre país ha de tenir aquest accés i la gent que ve de fora del nostre país també, igualment, ha de tenir les mateixes condicions. No hi ha cap diferència segons l'origen. Només hi ha la diferència que alguns grups polítics volen posar de relleu i fins i tot volen utilitzar algunes interpretacions molt subjectives per tal d'abordar el seu relat. Al nostre país tothom té dret al treball digne, vingui d'on vingui, sigui com sigui, pensi el que pensi, regi el Déu que regi. Per tant, en aquest sentit, ho tenim molt clar. Les qüestions que vostès han posat damunt de la taula em sembla que són rellevants, a més les han focalitzat molt adequadament. Normalment hi ha una confusió, no per part seva, sinó per part d'algun diputat que m'ha precedit amb la paraula, respecte a la capacitat o la definició del salari mínim de referència al salari mínim interprofessional. No és exactament el mateix, vostès ho saben molt bé, i per tant, en relació al compliment del salari mínim interprofessional, que això és una competència, com bé saben, de l'Estat, doncs la problemàtica
problemàtica rau precisament en l'incompliment quan s'ha d'aplicar per via de conveni. I, per tant, la problemàtica només es pot resoldre si realment els empresaris apliquen el conveni. No pas si hi ha un govern que posa un topall més alt o més baix. Val a dir també que normalment sempre focalitzem molt en una imatge generalitzada, però que hi ha moltes empreses del sector que ho fan bé i crec que s'han de donar impuls a aquestes empreses i se'ls ha de donar també el valor en positiu que també mostren com un exemple a seguir, com un paradigma que realment cal seguir. Jo crec que hi ha un element que és clau, vostès ho han focalitzat, em sembla que les ETTs i la política de deslleialtat laboral que apliquen i que acaben generant aquestes conseqüències tan negatives sobre els treballadors i les treballadores del camp cal tenir una incidència molt més directa sobre les polítiques de les ETTs i, per tant, evitar aquest mercadeig salarial que al final aboca a una situació d'un cert salvatgisme contractual que facilita que aquell qui m'ofereix el millor preu és el que s'emporta finalment el premi. Tot això sí que és veritat que des del legislatiu és important que hi posem l'accent. També és molt important, i aquí crec que ja des del l'any 2021 ja hi ha una coordinació potser molt més clara entre totes les parts, però les inspeccions de treball, 137.000 empreses que van tenir inspecció l'any passat i que em sembla que és el camí a seguir, és a dir, la inspecció de treball ha d'actuar, però no d'actuar per ressenyalar a l'empresari, sinó ha d'actuar per aflorar amb aquells empresaris, aquelles empreses que no compleixen amb la normativa laboral, que no compleixen amb els drets laborals dels seus treballadors i que, per tant, aquestes empreses no les volem operant en el nostre territori. Volem empreses responsables socialment, empreses que compleixin amb allò que tenen signat i acordat, empreses que compleixin amb els convenis col·lectius i que són fruit d'aquesta negociació col·lectiva. Per tant, aquí també és important que quan focalitzem en la inspecció de treball no es vegi com una agressió al sector. La inspecció de treball revaloritza el sector perquè garanteix els drets tant dels propietaris, dels empresaris, com també, sobretot, dels treballadors, perquè garanteix el compliment de la normativa. I si es garanteix el compliment de la normativa, es revaloritza el sector. I, per tant, això és positiu de cara al sector, perquè aflorem precisament aquells que incompleixen i que donen mala premsa precisament amb el sector. L'altra qüestió, i amb això acabo, president, l'altra qüestió que em sembla que també és important i que a poc se li està posant fil a l'agulla, però és cert que una qüestió és la ciutat de Lleida i l'altra és tot el territori de Lleida. La ciutat de Lleida, ja hem fet referència a aquest equipament, que s'estan habilitant espais per tal que hi hagi aquesta acollida, tant pels treballadors contractats com pels que venen per aconseguir un lloc de feina, però a la resta del territori de Lleida també és important que es focalitzi també en aportar solucions a aquesta problemàtica, perquè és que hem de combatre l'efecte crida, molt d'acord amb vosaltres, però alhora també hem de ser conscients que aquest efecte crida acaba tenint sempre unes conseqüències i que aquestes conseqüències nosaltres tenim l'obligació també de donar-hi resposta. I, per tant, en aquest sentit hem de combatre l'efecte crida, però alhora també no podem mirar cap a un altre cantó quan tenim gent dormint al carrer i, per tant, en unes condicions totalment indignes. Gràcies. Gràcies per l'esforç de síntesi. Bé, ara us ho feu vosaltres, ja les preguntes. 10 minuts. Una miqueta haurem de compartir les respostes una miqueta. Jo penso que he començat dient de la importància d'aquest sector. Hem parlat d'aquesta problemàtica. Som conscients nosaltres, i crec que aquí hauria de quedar clar, que no tothom ho està fent malament, que aquí tenim 4 empreses que estan malmetent el mercat. Nosaltres tenim una experiència claríssima que quan la campanya se'ns marxa del Baix Segre, se'n va cap a l'Urgell, hem acabat els problemes. I, per tant, això ho hauríem de deixar clar. El petit i mitjà agricultor està fent les coses mitjanament bé. No
inclús amb el tema salarial, amb el tema d'horaris, intenten tindre els allotjaments de la manera que poden. Aquí sí que, quan ens demanen quines solucions podem aportar, probablement hauríem de retocar, jo no sé la paraula exacta, si modificar o retocar la llei urbanística, i hauríem de facilitar aquest tipus d'allotjaments. No que aquests allotjaments, amb un control brutal de que això no pot ser apartaments turístics, això no es pugui reutilitzar per cap més manera, però sí que tenen unes necessitats concretes. Quan ens parleu de la interlocució que tenim davant, no tenim interlocució al davant, sistemàticament. Mireu, perquè vegueu la nostra voluntat d'interlocució, ahir era que érem a Girona, parlant amb uns agricultors de Girona, perquè quan ens assentem a la taula, davant trobem una paret que anem demanant les coses i nosaltres diem, per tirar endavant un conveni col·lectiu, el primer que hem de tindre són les nostres necessitats. Quines necessitats teniu davant? Aporteu aquí el conveni i en funció de les vostres necessitats anirem negociant, anirem tirant endavant un conveni col·lectiu. El conveni col·lectiu és les nostres propostes i s'acabi dient no, no, no i no. I acabem la conversa i cap a casa i continuem igual. No ho entenem, sobretot per part d'Unió de Pagesos. No ho entenem, perquè s'estan tirant pedres a la seva taulada. Nosaltres controlem Agroxarxa i Agroxarxa està dient el que han de pagar, els salaris, tot i no volen publicar les tables salarials. Moltes vegades ens trobem amb gent que paguen segons conveni. Mirem el conveni és del 2017 que van firmar, que ha canviat, tenim una modificació del 2020, però són tables salarials de 950. No és normal. No ho entenem, han de tindre més necessitats. I quan ens dieu que hem de portar coses, sí, el nostre secretari general, Antonio Rodilla, està tip de dir que necessitem una targeta professional. Això tam tindre un problema a la construcció, i a la construcció vam fer una targeta professional, ens va solventar bastant el tema, per què no anem amb una targeta professional del camp? Que comencem a tindre gent realment professionalitzada. Aquestes coses són les que hem d'anar abordant i hem d'anar dient i segurament hi ha 1.000 propostes per a poder tirar endavant i el que cal, nosaltres el que demanem al final és que hi hagi voluntat política per tirar endavant les coses. Si fem propostes i això queda aquí molt bonic i després no tiren endavant res, doncs no serveix de gran cosa. L'any que ve tornarem aquí, tornarem a explicar la mateixa problemàtica i per tant demanem aquesta sensibilitat aquí al Parlament de poder abordar totes aquestes coses, de poder fer... Nosaltres estem disposats a ajudar, a col·laborar. Nosaltres no volem criminalitzar aquest sector, perquè no ens interessa, perquè tenim 30.000 persones treballant allí, perquè és el nostre pilar, és el nostre PIB de Lleida és aquest i molt de Catalunya. I no tenim cap interès, volem que tirin endavant i volem que funcionin les coses. Si de cas, que si no em menjo el temps jo... Merci. A veure, jo li volia contestar al diputat Canadell. És cert que hi ha qüestions que nosaltres hem plantejat que no són competència d'aquest hemicicle o d'aquesta comissió, evidentment. El que passa que vostès formen part de grups polítics que sí que estan, alguns a l'executiu i uns altres al legislatiu estatal. Per tant, nosaltres, allà on ens donen veu, anem i diem. Després cadascú fa portar les propostes i nosaltres el que demanem a vostès en aquest moment, que les propostes que nosaltres fem, vostès que són polítics i coneixen el tema, doncs que les articulin i les derivin allà on calgui. Després, a vostè, a veure, que no me vull deixar ningú, no tinc jo això. El senyor Albert. Quan vostè diu de l'incompliment de conveni i que cap empresari, jo ja no parlo ni d'empresaris, jo parlo de la persona contractant. Cap persona que contracti pot incomplir el conveni col·lectiu, totalment d'acord. Nosaltres, si s'incompleix, tenim els mecanismes. Anem a la inspecció de treball amb les proves i ja ho tenim fet. El que no pot ser és que un conveni col·lectiu incompleixi la legislació vigent. I el conveni col·lectiu Agropecuari de Catalunya incompleix la legislació, perquè les seves taules salarials no té recollit el salari mínim interprofessional. I és això el que nosaltres demanem. Els mínims legals han d'estar recollits en els convenis col·lectius. Després ja és la negociació de les parts, les patronals amb els sindicats, que aconseguirem millores, que són millores al final col·lectives, tant per les empreses com pels treballadors i treballadores del sector, i això ja forma part de la negociació. Però el que no pot ser és que un conveni col·lectiu, les patronals, perquè els sindicats, clar que volem que el salari mínim quedi reflectit, que les patronals ens bloquegin el conveni.
i facin servir de moneda de canvi a actualitzar les taules salarials i ens demanin una pèrdua de drets dels treballadors i treballadores d'aquell conveni col·lectiu a canvi de publicar les taules actualitzades. I és aquest el cas. És a dir, nosaltres la negociació la farem millor o pitjor, però sí sabem que això és la nostra responsabilitat i les patronals tenen la seva. Però el mínim legal s'ha de complir i nosaltres demanem que sigui de forma immediata, no deixar passar 2 anys perquè es quedin actualitzades unes taules. Després, a la diputada de Vox, a la senyora Lázaro, nosaltres no entrarem en les subvencions que atorga la Unió Europea per cap tema. No estem aquí per parlar de les subvencions que s'atorguen a cap empresa, a cap empresari ni a cap govern. Nosaltres estem en defensa dels treballadors i treballadores que venen cada any a Catalunya, és a dir, aquí, a treballar. I volem solucions per a aquestes persones. Després, si hi ha competència amb el tomàquet marroquí i amb el tomàquet espanyol, si no la hi ha, hi ha unes patronals que tenen molta veu i molt de poder per dir la seva i per defensar els seus drets. I aquestes mateixes empreses o persones contractants que han de vendre el seu tomàquet aquí són les que estan incomplint el conveni col·lectiu i les condicions laborals dels treballadors i treballadores que estan treballant a Catalunya. A mi no em val dir que no hi ha culpables. Sí que hi ha culpables. I els culpables són tots. Som la societat en el seu conjunt. Són les persones que contracten de forma irregular i també són les administracions, però som tots. Aquí no hi ha ningú que se salvi. No ens salvem ni nosaltres com a sindicats, perquè no arribem a donar solució. Perquè nosaltres aquest estiu hem estat a Lleida amb un acord de porcs i allà malviuen 40 persones i no els podem donar solució com a sindicat. És a dir, som tots i totes. Aquí no salva ningú i la solució l'hem de posar entre tots i totes. El diputat, és que us ho dic, no vull deixar-me a ningú, el diputat de Ciutadans l'he contestat al meu company, la interlocució és nul·la. La interlocució és nul·la, perquè quan tu tens davant unes persones que saben, que negocien en nom d'agricultors i d'agricultores de tot Catalunya, però que saben que cada any hi ha 20.000, 30.000 persones disposades a treballar al preu que sigui, la força de la negociació per nosaltres és molt complexa. Nosaltres, aquestes persones, aquestes 30.000 persones no estan sindicalitzades, no formen part d'una empresa arrelada, no tenen representació sindical. Això és molt difícil per a aquestes persones defensar els seus drets, per nosaltres defensar els seus drets i després la força la té l'altra part. I això nosaltres és el que denunciem. A nosaltres ens agrada molt que s'hagi aprovat el contracte fixe discontinu perquè llavors aquestes persones seran fixes d'aquestes empreses. Podrem optar a fer eleccions sindicals i sindicalitzar el sector encara que només treballin 3 o 4 mesos a casa nostra. Però és que ara mateix no tenim res d'això. No tenim res d'això. I a la diputada Reguant, vostè, parla del canvi de model del sector. Aquesta és la frase de moda. Nosaltres portem molts anys, en Pepe Álvarez porta moltíssims anys parlant del canvi de model productiu, del canvi de model, però realment no fem res. Què vol dir canvi de model? Si nosaltres només estem demanant que es compleixi la legislació, canvi de model, parlem-ne, debatem. Nosaltres demanem això. Demanem que es facin tots els canvis, allà on siguin, allà on sigui oportú, però que es facin aquests canvis. Després, per parlar del sector, del que volem ser com a país en el món agrícola o agroalimentari, i tant que sí, però el que no volem és defugir de la problemàtica actual parlant de coses que en el fons portem 20-30 anys parlant, que és de canvis de model. Actuem ja, actuem concretament allà on toca i després ja ens hi posem a parlar de què volem ser de grans. És el que, humilment, nosaltres us demanem. Res més, merci. Bé, doncs moltes gràcies als compareixents. Crec que heu posat clarament
una problemàtica que ja havíem abordat a la comissió, que és el que té referència amb les campanyes de recollida de fruites, però heu posat la problemàtica de la vessant laboral amb tots els problemes d'incompliments i de manca de dignitat de la vida de les persones i la necessitat d'actuar. I heu deixat deures de funcions per a l'administració, però evidentment de necessitats de regulació per part del legislatiu. Per tant, us agraïm la compareixença i fins la propera i gràcies. Ara els acompanyo i en un minut comencem. Bé, reprenem la sessió. Anem a reprendre la sessió amb els següents punts de l'ordre del dia, que el punt número 2 és la proposta de resolució sobre la supressió de la línia ACOL del Departament d'Empresa i Treball, presentada pel grup parlamentari de Vox. Té la paraula la senyora Isabel Lázaro. Muchas gracias, presidente. Buenas tardes, diputados. El 16 de septiembre de 2021 se publicó la orden que aprueba las bases reguladoras para la concesión de subvenciones del programa Trabajo y Formación. El 21 de febrero de este año, del 2022, se publica una resolución de la línea ACOL del programa Trabajo y Formación con el importe máximo de 8 millones de euros del presupuesto del Servicio Público de Empleo de Cataluña para el año 2022. Repito, máximo de 8 millones, pero claro, el artículo 6.1 de la resolución establece que este importe máximo puede ser ampliado por la dirección del SOC. 2 meses más tarde, en abril, el SOC amplía este importe máximo previsto 11 millones más de euros para el 2022, con lo que el programa ACOL cuenta este año con 19 millones de euros. ¿En qué consiste este programa ACOL? Para que lo entienda todo el mundo. La Generalitat dota a ayuntamientos, consejos comarcales y otros organismos y entidades que tengan competencias en materia de empleo de 19 millones de euros. ¿Para qué? Pues para subvencionar con contratos de trabajo de 12 meses de duración a jornada completa a inmigrantes que entraron en España violentando la normativa nacional y se encuentran en nuestro país en situación irregular. Y así se especifica en la convocatoria, inmigrantes que se encuentren en situación irregular. Concretando, la Generalitat premia a aquellos que han entrado de forma ilegal con un contrato de trabajo que les servirá para blanquear su situación, contribuyendo a ampliar el efecto llamada, que incrementa la invasión migratoria que sufre nuestra nación. Luego se lamentan ustedes de las muertes de la Mediterránea, pero es que con sus políticas son ustedes cómplices de esas muertes. ¿Les parece justo? ¿No les parece que se discrimina a aquellas personas inmigrantes con residencia legal en España que han cumplido con todos los requisitos legales, que han venido a este país a sumar, a contribuir, a ayudar, a trabajar, que también sufren la lacra del paro y que no se ven beneficiados por ningún tipo de ayuda ni acompañamiento público? Sino todo lo contrario, solo encuentran trabas y más trabas e infinita burocracia. ¿De verdad les parece justo?
¿Les parece justo que mientras 1 de cada 4 jóvenes en Cataluña está en paro, la Generalitat destine 19 millones de euros en emplear a extranjeros ilegales? ¿Les parece justo que con la lacra del paro estructural de larga duración de mayores de 45 años, ellos no reciben ni la más mínima ayuda? ¿De verdad no creen que estos contratos deberían ser para solucionar este tipo de paro estructural? Desde Vox creemos que hay que aplicar el principio de prioridad nacional. Sin ningún tipo de complejos, los españoles y extranjeros regulados deben ser los beneficiarios de las ayudas, prestaciones o planes económicos públicos de Cataluña. Porque, dada la actual coyuntura de urgencia socioeconómica, es necesario priorizar la contratación de ciudadanos nacionales. Miren, aplicar la prioridad... S'ha acabat el temps, eh? 2 segundos. No, s'ha acabat el temps. Bueno, no puedo decir, ¿puedo acabar? Solo 2 segundos. No, és que ja ho has dit tot. No, encara no he començat. No, sí, ha quedat clar. Bueno, si de verdad les parece justo, pues creo que los catalanes y los inmigrantes legales deben saberlo. Y descuide que lo van a saber. Temps, s'ha acabat el temps. Té la paraula la senyora Elena Díaz del grup parlamentari del Partit Socialista de Catalunya. Gràcies, president. Només per manifestar el nostre vot contrari a una proposta de resolució que no es mereix ni cap justificació. Gràcies. Bé, té la paraula el senyor Jordi Monell per Junts. Gràcies, president. Per expressar el nostre vot en contra no cal explicar gaire res amb aquests despropòsits que hem sentit. Bé, té la paraula la senyora Reguant de la CUP. Bé, moltes gràcies per manifestar el vot contrari, perquè no és que ens sembli just, és de mínims. Té la paraula el senyor Garcia de Ciutadans. Per manifestar el meu vot contrari. Bé, doncs passem a votació. Perdó, té la paraula el senyor Angelbert Hortalà de... Gràcies, president. Montalà, jo. Només fer evident que no dedicarem ni un minut de fer perdre el temps als companys i companyes diputats a que els mantres al final que posa aquest partit sobre la taula i donar-los minuts i minuts a que puguin establir aquest tipus de discursos. El nostre vot serà negatiu. Gràcies. Gràcies. Doncs anem a passar a votació. Vots a favor de la proposta de resolució? Un vot a favor de Vox. Vots en contra de la proposta de resolució? Sí. Vots en contra del Partit Socialista de Catalunya, de Junts, d'Esquerra Republicana, de la CUP, de Ciutadans i d'en Comú Podem. – 15 vots en contra. Queda rebutjada la proposta de resolució. Ara anem al punt 4, que és la proposta de resolució sobre la reforma del projecte Odisseu presentat pel grup parlamentari Vox. Té la paraula la senyora Isabel Lázaro. Gracias de nuevo, presidente. Buenas tardes de nuevo, diputados. El proyecto Odisseu es un programa público de preinserción laboral promovido por la Generalitat en colaboración con la Comisión Europea y entidades público-privadas del ámbito rural. En Vox estamos totalmente a favor en la colaboración público-privada y en la colaboración entre distintas instituciones públicas. Por tanto, esta iniciativa nos parece apropiada. Pero al estudiarla nos percatamos que tiene intrínsecos algunos defectos y que se podría mejorar. Incentivar y facilitar el retorno o la nueva llegada de jóvenes al mundo rural es uno de los propósitos en las políticas de Vox que pretendemos impulsar. De aquí esta iniciativa que mejora el contenido de este proyecto Odisseu. Analicemos el contexto. En el año 2021 se recibieron 110 solicitudes, se aprobaron 100 y se garantizaron 99 estancias de prácticas en diferentes sectores. En este marco es fundamental recalcar los beneficios de este programa. La inserción laboral juvenil en el ámbito rural incide de manera muy positiva, mejora la conectividad, aporta mano de obra cualificada, representa la fijación de población en determinados territorios de Cataluña interior, estimula el alza de la demografía local
revitaliza la cohesión social, impulsa la cultura. Sin embargo, este potencial no está siendo debidamente explorado y explotado a causa de algunas deficiencias del programa. Miren, por ejemplo, de las 99 estancias que en el 2021, solamente 17 lograron una vinculación prolongada en el tiempo. Es decir, solo 17 se han quedado viviendo y trabajando en los lugares donde lo llevaron a cabo. En Vox hemos realizado un análisis que nos ha conducido a registrar esta iniciativa que mejora considerablemente este proyecto, por cuanto es necesario vincular el diseño del programa con estrategias regionales relacionadas con el reto demográfico, el impulso empresarial del mundo rural derivado del sector primario y la industria, la revitalización de la Cataluña despoblada y la equidad territorial. Por ejemplo, hemos observado también cómo en el año 2021 las ofertas disponibles en materia de turismo, patrimonio y cultura superaban ampliamente las ofertas en otros ámbitos profesionales relacionados con, por ejemplo, las ciencias ambientales, alimentación o agronomía, siendo las ofertas en instituciones públicas o del tercer sector más numerosas que las vinculadas a iniciativas puramente privadas. Además, hemos observado que se excluye de este programa a los jóvenes que optan por una formación no universitaria, sino profesional. En conclusión, existen varias deficiencias que, si se mejoran, se podría aprovechar todo el potencial y externalidades positivas del proyecto DISEU. Soy consciente que no van a aprobar estas propuestas por ese absurdo, ridículo, infantil cordón antidemocrático que ustedes han pactado. Pero miren, les voy a pedir un favor. Copien estas 6 propuestas de Vox, tradúzcanlas al catalán, preséntenlas, cualquiera de ustedes, en la próxima comisión para que sean aprobadas, porque nosotros estamos aquí para mejorar la vida de los catalanes y para solucionar sus problemas. No aparquen por un momento sus paranoias, sus delirios ideológicos, dejen de mentir y tomar el pelo a los catalanes, aunque, como ya les dije en la sesión anterior, cada día engañan a menos gente. Muchas gracias. Bé, ara té la paraula pel grup del Partit Socialista la senyora Elena Díaz. Gràcies, president. Només per manifestar el nostre vot contrari. Pel grup de Junts, la senyora Toronja té la paraula. Toronjo. Toronjo, quasi. Quan m'ho aprengui tot. Gràcies. Per part del grup parlamentari de Junts per Catalunya també manifestar el nostre vot contrari una vegada més a l'extrema dreta i després del discurs d'odi que hem sentit fa uns minuts. Gràcies. Bé, pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular, la senyora Reguant. Davant dels discursos racistes, un cop més votem que no. Pel grup de Ciutadans té la paraula el senyor Garcia. Només per manifestar el meu vot o la votació separada del punt 6 d'aquesta moció. Pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Gràcies, president, per manifestar... El senyor Armengol Montalà té la paraula d'Esquerra Republicana. Àngel. Gràcies, president. Però no, perquè al final allò quedarà. Moltes gràcies, president. Per manifestar només el nostre vot en contra, però sobretot no perquè sigui un discurs bàsicament feixista, que ho és també, sinó pel complet desconeixement que tenen vostès sobre quines són les ajudes del govern en diferents àmbits del que s'està tractant. Per tant, no només per feixistes, sinó que a més per desconeixedors de tot el que això suposa. Gràcies. Doncs anem a passar a la votació. Han demanat per separat el punt 6. Doncs votem primer el punt 6 i després votaríem la resta dels punts. Vots a favor del punt 6? Un vot a favor del punt 6 de Vox. Vots en contra del punt 6? En contra el Partit Socialista de Catalunya, Esquerra Republicana, Junts, la CUP, En Comú Podem i Ciutadans. 14 vots en contra i un vot a favor. Queda rebutjada la proposta de resolució. El punt 6, vots a favor del... Ai, perdó. La resta de punts, del punt 1 al 5, vots a favor.
un vot a favor dels punts, de la resta de punts, Vox, vots en contra de la resta de punts excepte el 6, el Partit Socialista de Catalunya, Esquerra Republicana, Junts, la candidatura d'Unitat Popular i En Comú Podem. Abstencions? Una abstenció de Ciutadans. Queda rebutjada també per 13 vots en contra, un a favor i una abstenció. Passem, doncs, al següent punt de l'ordre del dia. El punt 6, perquè el punt 5 també ha estat posposat. Sí, podríem votar en conjunt? President, un moment. Sí. És que he notat que vostè no s'ha comptat en el moment de comptabilitzar els vots favorables. No són 13, són 14 i l'anterior eren 15. Val, gràcies, senyora Gilbert. Ara ho corregim. Serien... Perquè consti que si no... Sí, que consti que han sigut 14 en contra. Anem a les sol·licituds de compareixença, que és els punts 6, 7, 8 i 9. Els podem votar tots en un paquet? Val. Doncs no cal explicar-les. Les passem a votació. La número 6, una representació de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya perquè informi del Pacte Nacional per a la Indústria. Una representació de la Unió General de Treballadors perquè informi del Pacte Nacional per a la Indústria. Una representació de Foment del Treball perquè informi del Pacte Nacional per a la Indústria i una representació de PIMEC perquè informi del Pacte Nacional per a la Indústria. Les votem a favor. En el cas que les aprovéssim, miraríem de substanciar-les el mateix dia totes, perquè crec que també ens pot anar bé a tots. Vots a favor de les compareixences? Queda aprovada per unanimitat. Intentaríem gestionar-ho perquè el mateix dia poguéssim venir les 4 compareixences i aquell dia només faríem compareixences, possiblement. Bé, doncs no hi ha res més a l'ordre del dia. Aleshores, la propera sessió seria la setmana vinent, dia 3. Val? Ho dic perquè l'altra setmana em sembla que tampoc hi ha ple, no? Ja hi ha ple, no? Vale. Per tant, la setmana que ve fem comissió, l'altra tenim ple i després ja reprendríem el calendari. El 3 de novembre. Ja us farem arribar a l'ordre del dia... Sí, us quedeu un moment els de la mesa i porten veus perquè si no... Ho dic per acabar l'ordre del dia... Sí, perquè és que avui és dijous. Left channel.